Jo vaig veure el projecte per Instagram i vaig pensar que és una bona oportunitat per seguir en el teatre, fins i tot més. Vaig apuntar perquè tota la vida m'ha agradat molt el teatre. Em havia fet aquí precisament, però ara ja sola no van. Em va arribar el projecte a través de familiars, amics i gent que tothom deia com això ets tu, mira tu perquè realment és una cosa que amb tu funcionarà. Una de les funcions que té el teatre és acompanyar-nos, fer-nos companyia, fer sentir que no estem sols, que les coses que em passen a vegades no son tan extrañas. Ir al teatro porque no era una cosa que habituaba a hacer y de la mano de una persona mayor siempre es un plus porque siempre te aportan otra visión. No me gusta salir sola y esto para mí es una cosa maravillosa. El que més m'ha sorprès és que és una persona molt atenta i que té molta memòria. I vaig trobar que era un projecte que era fantàstic. Han fet una cosa molt bona per la gent gran. Jo estic sola i volia sortir de casa i em va apuntar. Acompanyar algú que potser no té ganes d'estar sol o potser la soledat li està passant massa o fer-se gran no és fàcil, que comporta a vegades una soledat no desitjada, unes dificultats físiques que t'emprenyen, que no t'agraden, que fan difícil sortir. Estaba pasando una mala época y me encontraba muy sola. Y la verdad es que estoy encantada. Me ha gustado muchísimo. A mi m'agrada també molt el teatre. Estic estudiant Belles Arts en aquest projecte, que a més de gaudir del teatre podia compartir aquesta experiència amb algú i això és molt guai. Me encanta salir con ella. Més que descobrir coses diferents, el que també hem descobert és coses similars, perquè moltes vegades hem sortit d'una obra i he dit, bueno, no m'ha acabat de convèncer i he dit, no m'ha agradat. Vulguis o no, més que les coses diferents, el que m'ha agradat molt és veure les coses similars. Si heu format aquestes parelles de gent gran i gent jove, crec que tots sortim guanyant, la gent gran sobretot. Per tant, em sembla que és un projecte molt bonic, molt bonic. Grans teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros. Gran teatreu! Grans teatreros. Gran teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros! Gran teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros!